Hola, bon dia. Nosaltres venim de Tarragona. Hi ha algú de la demarcació de Tarragona? Ja m'ho imaginava, que érem ben poquets. Tot i això us explicaré. Nosaltres només tenim dos recursos, a part de que puguem triar també els de l'ICAEN, i ho dividim en població adulta i infantil. Pels adults, el taller de la factura de la llum, com totes les altres entitats. La veritat que un èxit, aquest taller, perquè ara ja podem veure els resultats de l'any anterior i, a veure, aquí no s'ha comentat, però nosaltres tenim el retorn de molts assistents que han canviat la comercialitzadora. Molts dels que han pogut, Endesa 21, han baixat la potència i es nota a nivell econòmic. Abans parlàvem del tema econòmic i es nota moltíssim. Jo mateixa ho he viscut també, he fet el canvi i, carai, s'agraeix, assistir a un taller d'aquests. Llavors, un taller de factura de la llum pels adults i pels petits. L'any passat vam fer un joc, aquest any fem una activitat. L'objectiu de l'activitat és que els més petits a l'escola es converteixin en guardians energètics. Els hi donem aquesta importància, els fem partíceps, són els guardians energètics i també protagonistes a casa de l'estalvi energètic i, evidentment, econòmic, que els seus pares aconseguiran que se'ls expliqui als pares el que han après en aquella activitat. L'activitat, la veritat és que creiem que pot estar molt bé. Se plantegen 5 situacions quotidianes relacionades amb il·luminació, climatització, els endolls, el de deixar el carregador del mòbil mentre el mòbil no hi és, que també segueix gastant. Llavors són situacions que el que fem és amb una caixa de fusta, dins hi ha com dos opcions, dos habitacions. Per exemple, en tema de climatització, simulem dues habitacions, una amb les finestres ben obertes i l'altra ben tancada. Llavors amb dos termòmetres se li dona una font de calor, que en aquest cas hi posem un secador. I els nens ja visualment els hi entra allò, enxufes l'assecador ja només amb el soroll i clar, veuen com en una habitació puja la temperatura i l'altra no. Visualment la veritat és que ho entenen perfectament. Llavors són situacions diferents, aquest és l'exemple de climatització, hi ha la il·luminació amb les diferents bombetes i veuen també la despesa i llavors això fa que es pugui treballar a posteriori amb grups a la classe i ells vegin de les diferents situacions, quina és l'opció més eficient i quina és la que té un malbaratament energètic més alt. Ben simple, però molt visual, molt dinàmic i bé, i esperem que tingui èxit a la demarcació de Tarragona, clar, ho sento pels de Barcelona que no... Però tots et perdeu...